que algú dels candidats haurà d'obtindre la majoria absoluta en la primera votació o simple en la segona. Anem a donar la veu als portaveus dels grups polítics. Així és que té la veu el grup polític d'Ens Units. Para proponer candidato, en este caso. Sí, sí. Para proponer candidato. Me propongo a mí misma, Natalia Miss Martínez. Moltes gràcies. Té la paraula el grup de Vox. Vox no presentará candidato. Moltes gràcies. I té la paraula el grup Compromís. Compromís no presenta candidatura. Moltes gràcies. Té la paraula el grup del Partit Socialista. Sí, el Grupo Socialista presentará candidatura. Moltes gràcies. I té la paraula el grup del Partit Popular. El Grupo del Partido Popular sí que presentará candidatura y seré yo mateix el candidato. Pues moltes gràcies. Lógicamente el Partido Socialista seré yo el candidato. Perdonen ustedes. Así consta y muy bien. Gracias. Entonces pasamos a la elección de los señores diputados y las señores diputadas. Escriuran el nom del candidat al qual voten en la papereta que tenen en els escons i la introduiran en el sobre. Posteriorment seran cridats a depositar el vot en la urna.